Pobre de Vinaròs, vull fer-vos saber que entre tant de putiferi i tant de verber, Carnestoltes i un servidor, hem decidit presentar-nos a les eleccions. I per a que sapigueu que la nostra candidatura és la millor, passaré a dir-vos a continuació tot allò que anem a fer. No me diré així, això, que nosaltres, estimadíssims de l'Ecó, no vos defraudarem. El primer que farem quan entrem a la Junta FEM serà proclamar Vinaròs ciutat de festa, de gula. Ciutat de festa, de gula, de turisme de borratxera. I a la porta de l'església repartirem condons. El capellà s'amago i no em vagi amb sermón. No es veneraran relíquies, ni tampoc ossos de sants. Només mamelles i pitoles que es puguen agafar amb les dues mans. Pel que fa a la policia, els canviarem uniforme. Portaran gorra i tanga i una porra enorme! I estos del projecte Castor los tallarem la aixeta del gas, perquè de pets i bufes pudentes durant estos dies ens en fotrem agrafats. Per a gaudir millor de la festa, vos posarem a tots i a totes a l'atur. Dormiu ben bé la bona i que els cabuceros facin el treball dur. Atenció, atenció. Un moment, que falta el xiquet, un moment. Xocolateres i xocolaters, gent que teniu el cor ben gros, els unim tots les nostres veus per a cantar les lloances del nostre poble. Vinaròs! Oh, yeah, sí, sí, papa, mama, mama, sí, sí. Conteu esta cançó. Despidito, no. Venga, venga! Conteu, conteu esta cançó. Cantemitos, cantemos, Vinaròs! Sí, senyor.